Avui és 20 de febrer de 2024 i podem apreciar ben bé un miler de persones aquí concentrades a l'Avinguda Diagonal de Barcelona davant del consolat anglès demanant la no extradició de Julian Assange. I quan Julian Assange, pues, fins al final. Vostè creu que si l'extraditen al món es veurà una mica retallat de llibertats o...? Per suposat, perquè vull dir que se confirma a la prohibició a dir la veritat. O sigui, nosaltres vivim a la realitat paral·lela, sobretot si ens formem en el mitjà de comunicació, és una realitat paral·lela. I després el que passa al món és al revés. Per tant, pues, seria com confirmar que la llibertat d'expressió s'ha acabat, que hem d'estar alineats amb el que mana des de les institucions. Si es consumís aquesta extradició, es crearia un gravíssim precedent per la llibertat de premsa i la qualitat democràtica i transparència del món de la informació. I significaria una coerció afegida a la tasca del periodista. Juntament amb el cas de Julian, també tindrem l'atenció de forma especial els casos del periodista basc Pablo González, que porta pràcticament 2 anys en una presó polonesa, i el de Jesús Rodríguez, encausat en el sumari del Tsunami Democràtic. Jamal Khashoggi, impunament assassinat al consolat saudí d'Istanbul l'any 2018 sense l'aplicació de cap mena de sanció internacional efectiva. És per motiu de totes aquestes i moltes altres irregularitats produïdes en el món del periodisme, tant en l'àmbit internacional com el de Catalunya i els països catalans, comptant que avui i demà la justícia britànica decideix la possible extradició d'en Julian Assange, demanem que el Parlament de Catalunya, els partits que el componen i la Generalitat de Catalunya, novament i amb contundència, es reafirmin en la necessitat de protegir la llibertat de premsa davant les autoritats britàniques i dels Estats Units, demanant la no extradició de Julian Assange. Libertat, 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 libertat. Des del 7 d'octubre són 119 els periodistes assassinats per Israel a Gaza. Alguns d'ells amb tota la seva família. 119, increïble. Surrender your consciousness, your independence, your sense of what is right and what is wrong. La gent sovint pregunta, què puc fer? Què puc fer jo? La resposta no és tan difícil. Informa't, sent el repte, implica, actua, ara, free Assange, now, free Assange!